és diferent de tot l'altre, és la vida, no? Traslladaria la pregunta: per què ens sedueix, per què ens commou, per què necessitem de la música? Llavors, doncs, el director, el que ha de cuinar això, el cuiner o el que ho ha d'unir, perquè jo treballo amb voluntats també, que cadascú té la seva visió de l'obra i cadascú té el seu pensament, i jo els he de convèncer de que el camí que els proposaré és un camí que val la pena seguir. I llavors, clar, la necessitat, no ho sé, fora curiós, segurament si preguntessis a molts músics et dirien que no, que en res de més que no pas ajuda. Jo hi podria estar d'acord fins i tot en molts aspectes. Clar, depèn, no és una pregunta fàcil, és part del que jo penso i del que dic. Un director ha de ser músic, ha de ser, penso, un primer inter pares, un primus inter pares, ha de tenir aquesta visió piramidal de que això és el que molesta els músics, que ell dona, té una veritat, i és la veritat que imposa, i és el director. No, això és, té elements marketingians, però no és cert. La música és un treball més espiritual que tècnic, encara que hi hagi una part tècnica molt gran, i bueno, doncs té un paper que jo em passaré una estona dient, intentant explicar-ho, però no ho resoldré, eh? Quan estudiàvem direcció i teníem, diguem, a la direcció hi havia molt apartat teòric, però hi havia uns moments que tenies orquestra davant. Per tant, tots els deixebles passàvem per davant de l'orquestra i dirigíem, fent la mateixa peça. Doncs com quan pujava al podi un o en pujava un altre, el so de l'orquestra canviava. Per què canviava? Què era? La constitució, la relació, el braç, la connexió que s'establia? O sigui, hi ha moltes zones que circulen més enllà del gest. O sigui, i era perceptible. O sigui, jo explico la lliçó que músics de la Filarmònica de Berlín d'abans de la Segona Guerra Mundial, quan era titular Furtwängler, doncs quan algun altre director dirigia a un assaig, si Furtwängler entrava a la sala, l'orquestra canviava el to, canviava la sonoritat. Bé, això també podria ser per por, diríeu, no? Això podria passar, diguem, una classe esvalotada o, diguem, amb un professor que no li fan cas, i entraria aquell professor que tots li tenen un respecte sepulcral, obriria la porta, entraria, i allà es canvia l'atmosfera d'aquella sala. La partitura és el vehicle de transmissió entre el compositor i l'intèrpret. Un pintor, diguem, imagina el que vol pintar i ho pinta. No sabem ben bé si el que ha sortit és el que volia que sortís, si el seu traç l'ha traït o l'ha ajudat. Llegia no fa massa una frase de Sorolla que deia: he tardat 40 anys perquè el meu braç m'obeís exactament a com jo pensava el traç. Per tant, primer neix la idea, la imatge, això és comú en tots els artistes, hi ha una visualització. Llavors, aquesta visualització s'ha de traduir en un quadre. Però una vegada ho ha fet, és el mateix personatge, el que ho pensa, ho pinta, i s'ha acabat el quadre. S'ha acabat, allà el tanca, estigui acabat o no estigui acabat, però aquell quadre es penja i aquell quadre ja no canvia. Tu vas a un museu, vas al Museu del Prado a veure Goyas, però passes per una sala on hi ha els Riberes i també hi són allà, també tenen, ja els veus, perquè ja tenen una forma, estan materialitzats. La música és diferent, la música la pensa el compositor, però fins que no la farem sonar, no es produirà. O sigui, és en el cap del compositor. Llavors el compositor l'ha de traslladar a una partitura. El primer problema és com ho trasllada, perquè es pot escriure tot de diverses maneres, com ho traslladarà? Ho traslladarà exactament el que vol ell, serà escrit allà? O potser hi és, però ha hagut d'usar un sistema prou complicat per explicar-ho? Perquè tot es pot fer de moltes maneres, amb valors més complicats o amb valors més senzills, diguem. Si escrius a negres, a negre de metrònom, jo què sé, 160, allò va tot a pastilla. Llavors, normalment s'escriuria amb semicorxees o amb fuses.
Però, en canvi, a negres és molt més diàfan, és molt més net. Entraríem en tecnicismes, però es pot escriure de diferents maneres. Per tant, el compositor ha de saber explicar-ho de la manera més clara. Nosaltres llavors ho llegim i allò és com un mapa. Llavors hem d'entendre tot el que ens vol dir, però no només sonorament. Vull dir, el compositor allà no només hi ha posat un fet acústic. Clar que hi ha un fet acústic, però en molts casos hi ha la seva vida. I llavors, què hi ha darrere aquelles notes? Aquest és el gran misteri. També a vegades la idea, la imatge sonora que un es fa aquí quan treballes amb tants sons com és una orquestra, si és una sola línia d'una veu és diferent, però quan hi ha tants sons, totes les combinacions llavors generen o posen en funcionament elements que no has controlat, que no has pogut controlar. I amb l'acústica, per exemple, nosaltres mateixos ho podem comprovar. Si cantem a fora al pati és una cosa, si cantem al lavabo és una altra cosa, la veu resulta magnífica, és que la veu ens canvia segons l'acústica també. Llavors hi ha molts factors que actuen i que encara que ho pensi molt bé no són controlables. Vaja, sé que hi ha moltes sorpreses amb compositors. Ui, això em pensava que sonaria d'una manera i ara sona d'una altra, es multipliquen el so, per exemple, perquè hi ha un fet acústic. Llavors cal reduir. Quantes vegades els compositors escriuen una obra i la van revisant i revisant i revisant i noves edicions i traient i posant i potser no canvien la idea fonamental, no ha canviat, el traç és el mateix, però la instrumentació la van canviant. Per què? Perquè hi ha hagut sorpreses. Parlem d'elements vius. L'adquisició del coneixement jo penso que és un fet que és en l'art, o sigui, no és reservat el només al pensament, sinó que és també a l'art. En el moment que ens ha tocat viure, penso que és més important que mai la figura de l'art, perquè l'art ens porta a un terreny que és no és el terreny de la lògica, no és el terreny on les coses han de ser duals, tan presents en aquest món modern. Per això crec que és tan important ara. S'ha arribat a un punt, s'ha anat decantant al llarg dels últims segles, una tendència on la lògica impera i on totes les coses han de ser sí o no, són veritables o falses. I penso que precisament ens cal aquest espai, que només ens el dona l'art, però en canvi que és necessari per a la vida, en què les coses, en la vida quotidiana, no tot és sí o no. Hi ha moltes coses que són ni sí ni no, o són sí i no a la vegada. En una relació. I és. Per tant, aquests clars obscurs, aquest món de que les coses no són tan diàfanes, que la frontera és més complexa, només ens el dibuixa l'art. L'art és l'únic que pot ser sí i no, o ni sí ni no. T'abraço sense tocar-te. Clar, fora impossible, però en canvi tots ho entenem, tots ens... i veiem la imatge poètica, no?